Sants el que volem és el millor hospital. I és ben trist que ara fa poc que vam celebrar 30 anys de l'hospital, aquell hospital, com recordava la regidora, que va venir d'un grup de professionals de l'antiga fundació, de l'Hospital de Vilafranca, amb molt d'esforç, amb molt d'impuls municipal també, perquè és veritat que, com em va dir un anterior conseller, que no em fiqués amb això, que no era de la meva competència. Doncs no és de la competència, però és de la nostra incumbència. I per això sempre hem dit que la unitat d'acció és molt necessària i els que estem aquí el que volem són solucions. I això ho fem en altres temes i en aquest ens hem de deixar tots la pell perquè aquest hospital recuperi els serveis que ha perdut i que tingui ampliació de serveis i que tinguem els serveis que ens mereixem, com tots els que estem aquí, a la nostra manera, ho hem dit i com també es va dir aquí fa pocs dies a nivell del Penedès amb alcaldies de diferents partits. Perquè això no és un tema de partits. Ara, també és veritat recordar també les coses. És a dir, l'any 2015, quan es planifiquen les integracions sanitàries, també hi havia un conseller que es deia Boi Ruiz, que va deixar la sanitat amb l'esquelet. I després, quan es va plantejar la fusió, i no tots van pensar el mateix, i està recollit a l'acte del 2018, que hi havia grups municipals que aquí estan, que van dir que no era el nostre model la fusió, malgrat que estava a l'esquelet i havíem de nomenar uns representants, però no era el nostre model. Per què no era el nostre model? Perquè era més normal fer una agrupació dins de l'Alt Penedès i no fer una fusió amb el Garraf, que té una altra dinàmica, un altre creixement poblacional i una altra història. I això, bàsicament, s'està demostrant que aquesta fusió que es va fer que es va signar el 2019, doncs justament no van acompanyada ni de recursos, ni acompanyament del personal, ni de gestió del canvi. I s'està demostrant que allò no ha funcionat. I és important saber d'on venim, per saber també quina és la solució. Ara mateix el govern que hi ha ara i l'anterior, insisteixo, això no és un tema de colors polítics, el que hem de demanar amb fermesa que posin els diners per recuperar serveis i tenir els serveis que ens mereixem. I aquestes proves que les nostres famílies i tots els que estem aquí ara hem d'anar a Bellvitge o hem d'anar on sigui, quan aquí es feien abans, que les tinguem. I jo crec que no hi ha d'haver cap mena de dubte que els que estem aquí, que vivim a Vilafranca i que ens en recordem com es va fer l'hospital, lluitarem i ens deixarem la pell i el càrrec perquè això passi. Perquè l'Hospital de Vilafranca és de tots els que estem aquí. I el senyor que va retallar la sanitat i el que va fer aquesta fusió, aquests són els que no han funcionat. I si en el seu moment no van fer prou, ara ho farem. Governi qui governi, sigui del PSC o de qui sigui. L'Hospital de Vilafranca ha de ser el que era. I si no, com he dit, no és que marxarem de les reunions, perquè jo no soc de marxar de les reunions. Ens quedarem allà a la reunió, però demanarem que es reverteixi. Perquè l'Hospital de Vilafranca ha de ser el que era, perquè ens ho mereixem els que estem aquí i els que estan fora i els que no han vingut. Per tant, endavant l'hospital i endavant aquesta lluita. Moltes gràcies. Procedim a la votació.